I finalment, la Junta de Govern Local de Sitges, tal com vam avançar la setmana passada, ha aprovat no adjudicar definitivament els darrers 3 lots de serveis a les platges de Sitges que faltaven per atorgar. L'Ajuntament al·lega motius tècnics alertats pels serveis jurídics i tècnics municipals. El problema es basa en una discrepància entre el plec de clàusules i l'annex del mateix plec, perquè sobre una mateixa qüestió el text es contradiu. I si s'adjudica, l'Ajuntament podria tenir problemes legals. Així doncs, els serveis de les platges de Terramar, la Barra Llevant i la de Balmins es quedaran sense guinguetes, gandules i tendals durant tot el que queda d'estiu. Mentrestant, l'Ajuntament de Sitges tornarà a redactar un nou plec de clàusules, refent el text per poder tornar a licitar els darrers 3 lots. La voluntat de l'Ajuntament és que els darrers lots s'adjudiquin abans de Setmana Santa de l'any vinent perquè es pugui iniciar la temporada amb total normalitat. Aquests errors, bàsicament, és perquè hi havia una discrepància entre el plec de clàusules i una annexa, una discrepància que no ha afectat en la resta de lots, però en aquests concretament sí, no? I, per tant, davant el que pot ser donar unes autoritzacions, però que es podrien presentar recursos o denúncies i, per tant, per preservar, sobretot, a l'Ajuntament, a la institució, per preservar-la davant de possibles denúncies o fins i tot adjudicacions que després s'hagin de tirar enrere, doncs hem pensat que el millor era directament no adjudicar i fer una nova licitació.